Tardes. Estem amb en David, el caixer pagès del pitjor, i en guany som el caixer pagès que poses bé. I com l'any passat, el farem l'entrevista. Molt bé. Abans, David, si donessin un euro per cada persona que ha vingut en el lloc en guany, quan de doblers replegaràs, Raules? No es tracta de doblers, però en guany passa molta gent, començant per les escoles, després els amics, la família dels caixers, els caixers, la gent que ve a veure rentes bé, i això, la gent te passa moltíssim. I després la posada de Ciutadella també. Així, més amb algú, quantes escoles t'han vingut? T'han vingut totes o...? No, d'escoles han vingut des de fies de 5 anys. Però bueno, n'han vingudes 9 escoles l'any passat. Déu-n'hi-do. L'any passat, no sé si vol tenir cap on surt i vol tenir que fer demanar coses que el senyor durant la col·locada o no? No, la veritat és que, des punt de vista meu, va anar bé, i l'únic que demanaria és que enguany sortigués també com l'any passat. Enguany troc que us heu reunit diverses vegades aquest hivern, em sembla que una vegada cada mes o això, pots contar que feia durant aquestes trobades i aquestes coses? Sí, m'ho reuníem, però més que res era per xerrar, per trobar molts, per no perdre el contacte entre nosaltres. No, però la veritat és que de xerrar del que la festa en si, en xerraven poc. I saps, aquestes reunions, qui s'organitzava? No, un poc per home, un dia un dia un altre, i més que res era per fer un poc de convivència junts. I bueno, en Cisco ve més o menys que això, i va dir que l'ànima del grup era la capellana, sí. que feia molt d'això. Sí, és una persona fantàstica, no té paraules. Hi ha persones que enganen vegades les voreles i que s'engana cap a bé. És esplèndid per jo, és una persona esplèndida. Els veïns d'on estava a base, tenies bé igual que teu, com el respires ambient per aquest carrer, vam? Hombre, jo suposo que per un carrer de Ciutadella tenies la vola d'esbé en aquell carrer. Tots els veïns estan contents, la majoria obren cotxeries i veus que la gent està il·lusionada. Darrerament, que els pagesos poden la cotxeria de ballar, esbé, de dalt de tot, i pots atalentar alguna cosa abans que quins elements incorporaràs? No, hi ha quatre fotos i quatre postes, però no hi ha cap cotxeria igual, una és més gran, l'altra més petita, i quedo s'adapta al que té. Molt bé. L'any passat, que va ser el millor Sant Joan de la seva vida, o potser n'hi ha hagut un altre que han tingut coses especials? No, per jo, fins al dia d'avui, l'any passat, és el més important, i ara en guany fi que sigui en guany. Em parà fins al dia d'avui, quan l'any passat no havia estat mai. Quantes hores vas dormir tot Sant Joan de l'any passat? Molt poques, perquè a més de la festa, bé, les feines que hi ha en el lloc, i la veritat, són poques hores de dormir. Que vols contar les emocions que viu la gent durant les visites i les bé, i que va ser el millor que vas menjar, i quina visita, quin va ser el lloc que vas sorprendre més, diguem? Hombre, la gent espera que vagis a casa seva molt il·lusionada, sobretot si és petits, i ho esperen. Que va ser el millor que vas menjar? La veritat és que és un dia que, com que tothom t'ofereix tanta cosa, és molt... que el millor que vas menjar no ho pots dir, perquè menges un pastel, menges una pasta, i no és un dia per anar a ensaborir coses realment que un altre dia prendries gust. Però bueno, és tot és bo, perquè la gent ho fa amb la màxima il·lusió, i és tot molt bo. I la visita que em va sorprendre més? No sé quina et tenc a dir. Normalment que duets la visita que du a casa seua. La visita de quan van venir a casa nostra, diguem. En guany hi havia bastant més especial. Sí, com que hi havia molta gent, hi havia els convidats baix, i és una visita polida. Després fas una passada entre la gent. Ara, cadascú de la junta, devia dir que és seu, com és normal.
En Cisco li vaig demanar que si després de la beguda que hagués casat, els dies bé, si li ve donar al Max, tu que trobes, perquè ara menjar un pastisset d'aquí, un pastisset d'allà, un giret enllimonada d'aquí, un giret enllimonada d'allà... Sí, no estan sols un almes, no. El Lucant ja he comentat que són moltes coses diferents i un no pot... I doncs, no pot ensaborir realment com ho faria un altre dia normal. Però bueno, sí, és un dia per quedar redó. Tu has fet, quan a Sant Joan has fet que ja, dues damunt? Aquest serà 23. 23 Sant Joan, si deus tenir barnatge de fotos de cada any. Sí. Que n'he replegat més en guany que altres anys, o no? Sí, en guany si mateix no n'he replegat més, perquè ja és dia d'esbè. I llavors els altres anys, el millor dia, vegades que no sorties, i clar, com és normal, em vaig sortir totes les vegades i es dies bé, replogues moltes més fotos. I fa més il·lusió, també, tenint-ne. Diguéssim, a tu, com a caixer pagès, et correspon en guany a triar l'home d'esbè. Com ho has fet per triar aquesta figura? Que hi ha moltes voluntaris o...? Sí, gent s'empenyada, gent que el vol dur. No, jo ho he fet simplement, el vaig triar perquè jo havia fet feina a casa seva o amb aquesta família i havia fet passat de 4 anys. I... Ell va néixer mentre jo feia feina a casa seva. I el descarregador, per una amistat, ho he fet en aquest sentit. Molt bé, David. Ara tenim un parell de fotos a mirar i un parell de vídeos i en Cisco i en Joan toca que tenen una pregunta feta. Molt bé. Si vols, començarem amb la pregunta d'en Cisco i en Joan, d'acord? Sí, és una pregunta... Bueno, David, te faré una pregunta. I, bueno, m'agradaria que me la contestassi. Què has pensat ja davant la convidada, com faràs el vot en guany? Que trobes que el faràs polit? Quina passada faràs per la convidada? Ara explica molt. Idò. Bueno, David, pots contestar en Cisco si vols? A la resposta d'en Cisco no tenim res més que dir-li que no ho he pensat. Però bueno, m'imagino que si no és un, serem diversos vots. Intentaré fer el màxim que pugui. L'any passat que te va anar bé, clar, aquesta pregunta així mig conya o mig... Sí, no, és una pregunta amb un poc de picardia. De picardia, no, l'any passat amb un vot vam aclarir. Molt bé, ara anem a veure en Joan, que ahir el vam veure. Jo li donaria la diferència que trobava l'any passat en guany, em vas posar bé, si tinc molta més feina, si ha quedat... Bueno, ell ja l'any passat ja sabia que tinc més feina, però amb... Com que ha de fer-hi? Molt bé. David? Bé, la pregunta d'en Joan li contestaré molt senzillament. Enguany tindrem molta més feina a si mateix, perquè serà una setmana més carregada ja. Però bueno, també fill d'ells que venguin a ajudar. Fill que tots ells me venguin a col·laborar un poc. I sigui un poc més bo de tu, però feina ja un poc més. Molt bé, ara ja mirarem un parell de fotos, vale? I mirarem veurem si hi ha res aquí. Aquí, bé, tenim una foto amb en Cisco i en David. Hi ha moments, es veu que hi ha moments, diguéssim, les visites que us ho passau bé, i res, i tot això. Sí, en els moments aquests hi han de ser. Hi han de ser perquè has de poder fer una broma entre nosaltres i això. Si no, malament. Per exemple, aquí, la gent que veiem aquesta fita que toques bé, que emprenya molt això, que tothom se vol avalanxar damunt es bé i això, o no? No, en aquesta foto en concret, és de la vall, us diré perquè el dia d'es bé és prou llarg, que el pot tocar tothom en es bé. No estan sols a les 9 del matí quan sortim de cas caixer, que és quan hi ha l'avalanxa. La gent hauria de ser conscient que hi ha tot el dia. I ara veure en aquesta foto una fieta que toques bé, així, no molesta gent, sols la veritat. En aquesta foto d'aquí veiem en David, aquí que va cap a Sant Joan de Missa. Jo em va sorprendre la quantitat de gent que hi ha per el camí aquest. Bé, jo l'any passat va ser la primera vegada que hi vaig anar amb velo i jo vaig quedar al·lucinat. Sí, la veritat és que sí, és que durant tot el camí de Ciutadell de Sant Joan de Missa hi ha molta gent que n'hi ha que van a peu acompanyant la somereta i n'hi ha que van a peu per anar a veure Sant Joan de Missa, i Sant Joan de Missa
L'escola està poca, eh? Mm-hmm. Has polit perquè veus que hi ha molta gent que segueix tota la festa. Mm-hmm.